fons i latrines. A diferència de les grans domus, la majoria de cases no tenien aigua corrent. Per aquest motiu, els habitants de les ciutats, per tal d'abastar-se d'aigua, havien de recórrer a les fonts públiques, molt nombroses i generalment situades a les cantonades, a les quals arribava aigua de les fonts naturals gràcies a un sistema d'aqueductes i de canalitzacions. La majoria de cases tampoc no tenien latrines i se n'havien d'utilitzar de públiques, amb accés directe des del carrer. Aquí veiem les restes d'una claveguera que podria haver servit per conduir les aigües fecals d'una latrina.